La 26a Fira Festa Concurs de la Lloli de Creixell ha reunit molts visitants amb ganes de viure aquesta jornada que reivindica aquesta salsa catalana. Enguany, la popular cuinera del restaurant Sant Pau Carme Ruscalleda ha estat la guardonada amb el Premi Mà de Morter d'Or, un premi que ja tenen Ferran Adrià, Joan Roca, Paco Pérez o Jaume Subirós, entre d'altres. La Lloli, hem de prendre consciència que és de les salses més antigues de la humanitat. Probablement va néixer a un lloc de la Mediterrània pel tema de l'oli, per l'all i per l'enginy de no avorrir-nos a taula. Llarga vida a l'all i oli, perquè fins i tot pot ser el punt de partida d'afegir-hi molts més detalls, molts més sabors i crear una família immensa d'all i oli. Per tant, mantenir la tècnica tan humana com és la cuina i com és aquesta salsa tan nacional, un aplaudiment a Creixell. Ruscalleda ha recomanat fer servir l'all i oli amb mesura en els diferents plats. Bé, l'all i oli penso que és com aquells perfums potents que hom ha de tenir molta prudència. És com aquella senyora o aquell senyor en diu menjat que es dutxa amb el perfum que més li agradi. Un all i oli pot espatllar un suquet meravellós o un rostit fantàstic. En canvi, el toc just elevarà tot el que hi ha en una cassola, en una paella o en una olla. No us en oblideu, però sigueu curosos amb la mesura. També Albert Rauric, del restaurant Dos Pebrots, ha estat guardonat en aquesta edició amb el Premi Morter d'Or i el concurs popular ha estat un any més el moment més destacat de la festa. Mitja hora per elaborar all i oli. Joan Vinyes, Carme Caritx i Ramona Vila han rebut els tres primers premis a la qualitat. Rafael Guillot, un any més, s'ha endut el premi a la quantitat. Ha fet més de 6 quilos de salsa. El més original ha estat pel britànic Robert, que ha elaborat un all i oli amb una pinzellada de cervesa. Finalment, el premi d'all i oli se l'ha endut una de les veteranes de la festa, Maria Vinyes. En aquesta edició també s'han presentat els diferents tipus d'hamburgueses amb all i oli elaborades pel gremi de carnissers i xarcuters artesans de les comarques gironines. Doncs ens vam trobar tots un dia, hi ha una vintena de carnissers, i tots van emportar unes 40 tipus d'hamburgueses, totes diferents, amb la base d'all i oli. Allà vàrem estar provant, vàrem estar mirant, i vàrem decidir quines hamburgueses teníem que presentar aquí a la fira. Avui n'hem presentades unes de 15-16 de diferents. N'hi ha que no els hem pogut exportar perquè s'han de coure al forn i aquí només hi havia una planxa i no els hem pogut desfer. El que ha dit ell, en vez d'hamburguesa, doncs diguem rus, perquè és una cosa nostra i volem canviar-li una mica el nom. Diguem, què carai digui sempre hamburguesa? Doncs hem de dir bistec rus o rus. Com és habitual, la festa ha finalitzat amb un dinar popular on no hi ha faltat l'all i oli, per rematar-ho a paneres amb els pescadors de Roses.